Som a l'any 1811. Les grans capitals de Catalunya estan en mans dels francesos. Totes? No. Una ciutat del sud, habitada per tarragonins indomables, rebutja una vegada i una altra l'exèrcit francès. Un d'aquests defensors, malgrat que tenia més de 60 anys, va ser Antoni de Martí i Franquès, home de ciència i prohom de la ciutat. A conseqüència del setge, Tarragona va quedar devastada. Quan finalment va poder tornar a casa, Martí i Franquès va trobar el seu laboratori i la biblioteca completament destrossats. La feina de tota una vida, perduda per sempre. O potser no. Antoni de Martí i Franquès i els reptes científics del segle XVIII. Antoni de Martí i Franquès, nascut a Altafulla l'any 1750, tenia dues passions, la ciència i les cartes. Va fer una gran xarxa de contactes arreu d'Europa. Era el WhatsApp de l'època. Amics i llibreters li enviaven cartes, llibres i revistes. D'aquesta manera sempre estava al dia dels darrers avenços científics. Però Martí Franquès no només gaudia de les epístoles, també era un home d'acció. Va muntar un laboratori a casa seva i es va proposar resoldre ell mateix els reptes científics que llegia en cartes i revistes. I el primer repte no va trigar a aparèixer. A finals del segle anterior, els experiments del matrimoni Lavoisier van ser crucials per comprendre la combustió de la matèria. Van descobrir que a l'aire hi havia una substància que determinava que una cosa cremés: l'oxigen. L'oxigen i l'aire estaven de moda, i els químics de l'època no parlaven d'una altra cosa. Entre moltes preguntes que es feien, n'hi havia una d'especialment rellevant. Quina quantitat d'oxigen hi ha a l'aire? L'obsessió amb l'aire va ser tan gran que fins i tot van crear un instrument per mesurar el volum dels gasos. Us presentem l'audiòmetre. Els inicis d'aquest aparell van ser convulsos. Gairebé cada científic va dissenyar el seu audiòmetre i cadascun defensava un mètode de mesura diferent. I això sense Twitter. Davant d'aquesta diversitat d'opinions, Martí i Franquès ho va veure clar. Calia dissenyar un experiment que resolgués el problema una vegada per totes. Primer de tot, calia revisar acuradament tot el que s'havia fet fins aquell moment i decidir quina reacció estudiaria. Havia de trobar un reactiu capaç de consumir completament l'oxigen d'una mostra d'aire. Tot seguit, va fer servir l'audiòmetre per mesurar el volum d'aire abans i després de la reacció. La diferència seria el volum d'oxigen. Es va decidir per un reactiu amb un nom molt graciós: el fetge calcari de sofre. No patiu, no sortia del fetge de cap ésser viu ni animal mitològic. Era una barreja de sulfurs de calci que els pagesos feien servir per tractar malalties de les plantes. Després de moltes proves, Martí i Franquès va trobar que l'aire contenia 21 parts d'oxigen, sense arribar mai a 22. Però un moment, amb una sola vegada no n'hi ha prou. Perquè un experiment científic sigui vàlid, ha de ser repetitiu i reproduïble. Martí i Franquès va repetir aquest experiment centenars de vegades, fins a l'avorriment. Va agafar mostres d'aire tan variades com se li van acudir: al cim d'una muntanya, a la vora d'aigua estancada o dins del Teatre Principal de Barcelona durant una actuació. La concentració sempre era la mateixa: entre 21 i 22 parts d'oxigen. Ara sí, repte aconseguit. Aquest no va ser l'únic avenç científic en el qual Martí i Franquès va tenir un paper rellevant. Un altre dels temes estrella a finals del segle XVIII tenia a veure amb la vida sexual de les plantes. El naturalista Linné defensava que les plantes tenien òrgans sexuals gràcies als quals produïen les llavors. Era una idea que alguns van trobar escandalosa, i tot un corrent de pensadors van arribar a acusar Linné de pervertit.
defensaven que les llavors es feien de manera sexual. Un cop més, Martí Franquès va posar fil a l'agulla i es va proposar fer experiments per resoldre aquesta qüestió. Va plantar moltes, moltes plantes, al jardí, a la biblioteca i a qualsevol racó que trobava. Va provar amb diverses espècies, orientacions i graus d'insolació. Al final, els experiments van donar la raó a l'INE i van corroborar que la producció de les llavors és sexual. Un altre repte a aconseguir. Una de les darreres aportacions que coneixem de Martí i Franquès té a veure amb la mesura del metre que es va instaurar a finals del segle XVIII. Va ser l'anfitrió a Tarragona de l'equip científic que formava part d'aquest mega experiment europeu. La constància, el perfeccionisme i l'afany per compartir les troballes han estat imprescindibles perquè el llegat de Martí i Franquès hagi arribat fins als nostres dies. La guerra i el saqueig no van poder destruir les seves fites científiques. I és que la ciència s'ha d'explicar i les cartes s'han d'enviar. Antoni de Martí i Franquès i els reptes científics del segle XVIII.